tots ara? Un de cada 10 euros són llibres. 9 de cada 10 euros són llibres. És important i vull posar molt en valor la gran feina que s'ha fet des del govern de la Generalitat de Catalunya per posar a disposició dels ajuntaments els projectes en el marc del Fons FEDER. Els Fons FEDER són uns fons complexos de gestionar i, per tant, la garantia de que tots els projectes que han estat seleccionats pel govern de la Generalitat de Catalunya són projectes que tenen una potència molt important pel territori. Seran projectes que generaran un efecte multiplicador, un efecte que generarà doncs, la capacitat de fer un territori més sostenible, un territori més vertebrat, un territori més fort, perquè aquest és l'objectiu que té la Diputació de Barcelona. Concretament són 12,8 milions d'euros i per tant creiem molt important. Fixin-se que estem premiant projectes excel·lents fets des del territori, per tant el principi de subsidiarietat, i vull agrair-li a la consellera la visió que tenen doncs, de pensar que el territori, el govern ha de fer les polítiques però les ha de fer escoltant el territori, el fet que sigui el territori qui presenta uns projectes i el govern, a través d'unes bases molt rigoroses, selecciona aquests. Projectes que parlen de sostenibilitat ambiental, projectes que parlen de recuperació patrimonial. Fixin-se que aquest és l'any europeu del patrimoni cultural i, per tant, jo penso que és molt adient que puguem combinar aquestes ajudes que dona el govern de la Generalitat de Catalunya a través dels fons europeus amb aquestes propostes de l'eix 6 que generen la capacitat doncs, de recuperar el nostre patrimoni i, per altra banda, també molt important pel territori, aquests projectes de competitivitat territorial, els PECs, que ens permetran també aportar innovació a totes aquelles comarques que estan més allunyades de Barcelona, de la zona metropolitana, i per tant que ens permetran també doncs, construir un país que no tingui el camp molt gran i el cos molt petit. Per tant, seguim enfortint, consellera, i gràcies per ajudar-nos a enfortir el múscul del territori, el múscul de les entitats locals, de tota aquella gent que està treballant per fer el nostre país un país d'oportunitats, un país on es generi riquesa, on es creï ocupació i, per tant, un país ben fort. Agrair sempre la feina que es fan des de les diputacions i especialment en aquest cas la Diputació de Barcelona, sempre al costat dels ajuntaments, dels ens locals, a l'hora d'impulsar projectes que porten valor en el municipi, que porten valor en el territori, desenvolupament, dinamització, sostenibilitat. A sabeu, els fons FEDER, que és el tema que ens porta avui a fer aquesta roda de premsa i el tema central de la nostra reunió d'avui, que són els fons europeus de desenvolupament regionals, és una molt bona eina per realitzar projectes que són ambiciosos i que no es podrien realitzar des d'una única administració. I en aquest sentit